Fallera Mayor de Valencia del año 2011 a la señorita Laura Caballero Molina. Era el moment més esperat per al món faller. Laura Caballero és la nova fallera major de l'any que ve. Anem ara en directe al punt calent d'esta festa. El nostre company Àngel Hernández està en casa de la fallera més feliç de València. Àngel, han passat ja quasi 2 hores des que s'ha sabut la notícia. Quin és l'ambient a hores d'ara? Sí, a les 7:36 de la vesprada es produïa la telefonada més esperada per tota Fallera en un dia com avui, que és la de l'alcaldessa de València, Rita Barberà, per a comunicar-li que anava a ser la nova fallera major de la ciutat. A partir d'ahir, fallers, amics, gent de la seva comissió, l'acord d'honor de l'any passat amb la fallera major inclosa, en fi, ha sigut un no parar de gent. I aquesta és la imatge. La imatge fallera del dia és el d'estes joves que van a representar el món de les falles i al capdavant de totes elles tenim la fallera major, Laura Caballero. Laura, enhorabona. Gracias. ¿Y a partir de ahora qué? Pues nada, a partir de ahora empieza a hacerse realidad nuestro sueño y todas juntas vamos a conseguir que Valencia esté orgullosa de la corte del 2011, estoy segura. Tot l'any esperant, tot l'any no, tota la vida esperant que arribara este moment. Sí, la verdad es que bueno, yo soy fallera toda la vida y siempre lo he soñado, pero bueno, hasta que no te pasa no sabes lo que hay detrás de una fallera mayor y bueno, por suerte tengo aquí a María Pilar, que seguro que me da buenos consejos. María Pilar, que de segur ja li haurà donat algun consell per a exercir el càrrec. Molt ràpidament, què li has dit? Bueno, por supuesto que algunos consejos, sobre todo que nada, que me imagino que la experiencia de hoy habrá sido inolvidable, que tiene aquí al lado una amiga para todos los consejos que necesite, a una familia fallera para que le respalden todo el año y que disfruten nada más. Gràcies i enhorabona a les dos. Muchísimas gracias. Esta és la imatge del dia, unes falles que comencen i unes altres que acaben. Així és la litúrgia d'esta festa. I passades les 7:30 de la vesprada també hem sabut el nom de la que és, des d'avui, fallera major infantil de València. Li diuen Carmen Monzonís, té 9 anys, i ve de la falla Alameda, avinguda de França. A la niña Carmen Monzonís Valero. Enhorabuena, Carmen, ¿estás muy contenta? Sí. És la telefonada de l'any, almenys en esta casa. Els tòpics no tarden ni un segon a aparèixer. Alegria, llàgrimes, abraços, il·lusió i floretes per a la que des d'avui és la reina infantil de les festes falleres. Espero que este año sea inolvidable y que nos lo pasemos genial, tanto yo como mi corte. A la protagonista d'este conte de fades, a Carmen Monzonís, li agrada pintar i anar en bicicleta. Pedalejant, farà front a este any d'infart. L'acompanyarà la seva germana bessona, Alejandra. Pues no sé. Il·lusió? Sí. Il·lusió. I vas ajudar-la de segur que a tot? Sí. Ha passat mitja hora i ja costa respirar en este menjador. Familiars, amics i un seguici de periodistes i fotògrafs no li llevaran l'ull durant els pròxims 365 dies.